Al poble tothom eren veïns, coneguts, i a l'arribar a Barcelona vaig trobar un veïnat que em va acollir com un més. Era una finca petita, en una família per replar. El veïnat de la finca i el carrer tan estret em feia sentir com un poble nou i petit que feia companyia i em portava a caminar segur per el gran núvol de la ciutat que tanta por fa al principi. Després ja m'agradava el bullici i la empremta de la gent ufana i corrent, com si la vida s'escapés. Em va impressionar molt com en un carrer tan petit hi cabia no només tanta gent, sinó tanta vida. Tavernes, comerços, drapeires, el fuster, la òptica, el forn. Després d'anys al mateix carrer, on se fan festes típiques com la castanyada, Nadal, Sant Joan, arriba el turisme amb força i porta més moviment i treball, però es perd el silenci nocturno i les botigues de sempre. En definitiva, es perd el veïnat. Recordo amb nostàlgia els dies de la meva infantesa a la cuina de casa, a l'olor de brou que feia la meva mare. Unto prové del greix que recobreix els intestins i els ronyons del porc. El sala, s'enrotlla i sovint s'enfuma per curar-lo. És un ingredient que no pot faltar al brou gallec. Caldo que non leva unto non està no punto. Al mercat de Santa Caterina tenia una parada de menús, menús Conxita, menús de xai, vedella, cervell de xai, tripes, fetge de vedella. I m'ho vaig passar molt bé. No obstant, no em podia vendre unto perquè era producte de les tocineries. Per això, cada cop que em pren brou gallec, me transporta al poble. La festa de Tots Sants, que aquí se'n diu la castanyada, és molt celebrada. La família es reúnen per festejar. Els panellers es fan amb ametlles moltes i sucre i se'ls donen sabors diferents. Són molt bons, em recorden els torrons. I quan vaig arribar a Barcelona vaig aprendre a fer-los. M'agraden tots, i especialment els de pinyols. Els panellers s'acompanyaven amb moscatel, que és com el vi dolç. A més de panellers, per Tots Sants es mengen castanyes. A Navarra també es mengen castany, però bullides en anís i per Nadal. Per mi la castanya té gust de Nadal. Era una festa que celebrava el 10 de juliol, on s'adornava el carrer amb banderetes. Pel matí passava la banda de música cap a les 8 del matí. Després es posaven davant de la capella tocant la música. Els cotxes passaven i el Montseny els beneïa i els conductors els donaven una flor i un espigó. Es feia una cua llarguíssima que no paraven tot el dia. Cap al migdia passaven els cotxes antics de tota Catalunya. Era una festa molt bonica, tradicional, i el barri estava molt content. Avui en dia es celebra aquestes dates del ral·li en Sitges, però Sant Cristòfol passa sense pena ni glòria. El meu carrer Avinyó era de terrissa. Hi havia un lloc dels plats i olles, on venien cassoles de fang per cuinar, a més de moltes botigues. Un lloc on hi netejaven els metalls. Un ràpid, el Zapatero Remendón. Un quiosc de diaris que el portava una senyora gran. Un gravador de marbres. I al nombre 44 també hi havia una escola, una de vàries al mateix carrer. Hi havia una botiga on tenien tot per l'il·luminació. Làmpades, guirnaldes, llanternes. I tot seguit hi havia una lleteria, on la llet sortia directament de les vaques, que les tenien a la rebotiga. Era calenta i molt bona, diferent a la d'ara. Tot això s'ha perdut. Tinc un mal record de viure aquí que és per a mi i per a molta gent d'aquí. Sobretot els joves i els jubilats que tenien fills i nets i les dones que suporten totes les dificultats. Quan va començar la crisi econòmica al 2008 a tota Espanya, especialment a Catalunya, jo tenia el meu propi negoci i molta gent treballava i jo era l'encarregat de pagar els sous, les
prestacions, el lloguer i les compres de béns, i al final de mes havia de pagar impostos i pagament de mercaderia, electricitat, telèfon, aigua, etc. N'hi havia milers com jo i pot ser molts pitjor que jo, que van suportar aquest període amb molta dificultats, estrès mental i el pitjor de tot, la situació de joves, l'atur i el tancament de moltes empreses nacionals i estrangers. A més dels meus propis problemes, em preocupava la gent, l'atur juvenil i la despressió general. I hi havia qui va poder suportar la pèrdua a totes les seves cases, les seves feines i el seu capital i els seus deutes, i amb els bancs i moltes van emigrar i van passar moltes altres coses. Finalment, volia agrair a totes les mares i àvies que, com sempre, van poder suportar aquells moments difícils amb el seu suportar i dificultació a les seves famílies, i desitjo a totes aquestes dones salut i felicitat. Hola, sóc la Carota del mig. La del meu costat són les meves germanes. Aquesta és la nostra font des de fa més de 300 anys. Aquesta font és d'arquitectura de carrer. Per les dècades dels 50 i 60, la plaça tenia molta vida i jo, la Carota del mig, parlava amb tothom que s'acostava a buscar aigua fresca a la meva font. Hola, senyora Maria, com va tot? Ve del colmado. Ha parlat amb el porter del Palau Moixa? Sí, hem patat la xerradeta. Bé, diuen que han de parlar amb el mossèn de Sant Just. No sé per què. I ara recordo que la marquesa vol que es faci una cerimònia. Eren freqüents les cerimònies, tant funeràries com de celebració, on l'aristocràcia es barrejava amb la gent del barri, que feia el badoc per veure'ls passar. Quin temps, oi, Maria? Recordo la foguera de Sant Joan, que il·luminava tota la plaça i la meva font. Pensant, em ve a la memòria la botigueta del daurador, el senyor Antoni, que tenia paperets d'or per fer brillar les imatges. La canalla anaven a demanar els paperets gastats per veure si quedava or. Després venien a la font a rentar-se les mans i si queia un polsín d'or, jo estava molt, molt contenta. Veïns d'ara, d'aquí i d'allà, veniu a passejar per la plaça i jo us donaré la meva aigua fresca que ve de Collserola.